Avui a la cuina de confinament farem macarrons a la carbonara, vale? A més amb tomàquet els farem a la carbonara. Però primer de tot, abans de dir els ingredients, entrem capçalera. Els ingredients de la carbonara són macarrons, que ja els tinc bullint, ja us ensenyaré, fredolics d'orpí, que els vam collir nosaltres, i els tinc congelats, que vam collir un mogollon, cansalada, perquè no tinc bacon, cansalada sal pebrada, la ceba, mitja ceba, que ja la tinc ratllada, aquí perquè no vull que es trobi, sal, pebre, oli, que farem servir, i per fer la salsa de carbonara hi posarem, no la tinc aquí perquè l'estic fent, que és de l'aigua dels macarrons, tirarem una mica d'aigua, ja ho veureu, hi posem crema d'aquesta de nata per cuinar, sal, i el formatge que és en pols, podeu posar aquest que es ven ja econòmic, però si no ho feu vosaltres. Jo aquí he posat 3 formatges diferents, i a dins dels macarrons hi poso llaurer. Aquest llaurer és d'aquí la veïna, la Isabel, que quan es purga m'ho diu i jo vaig allà, agafo un parell de branques, els asseco i ostres, fa un olor brutal. Ho sabeu que quan agafeu verd, que també el podeu posar verd, no fa tanta aroma, però quan cuineu el que heu de fer és tallar la meitat, perquè desprengui més aroma. És brutal el llaurer. Seguim. Una mica d'oli, només això, Ja tinc la cansalada que s'està fent, i després quan la traiem, tota aquesta grassa que fa la cansalada, l'oli, però sobretot la grassa, l'escorrerem, no entrarà dins els macarrons. Sobretot les grasses i olis hem de reduir. Aquí tinc... Ja em posem una mica de ceba, la ceba ratllada. He tirat una mica de porro, que tenia allà un cul. Aquí ja tinc els macarrons escorreguts. Tiraré una mica d'oli perquè no s'enganxin. Els pastillers una mica, un toc, que quedin separats i agafin un gust més bo amb l'oli que estirat, i després ja hi tirem tota la salsa. Tinc la ceba quasi a punt, he tirat una mica d'aigua per agafar més sabor. Aquí tinc ja tret la cansalada, he tret tota la grassa, he deixat una mica d'oli de la cansalada. Aquí tirarem els fredolics, només saltejat, una mica de sal, pebre. La ceba ja la tinc, ja que està enfosquit. Per aquesta recepta la ceba ja està a punt, no cal apurar més. Està així ratllada, però no es trobarà. I aquí hi ha aigua dels macarrons que he tret. Hi posarem aigua, tota l'aigua. Remenarem. Només saltejats, una mica més, que tinc amb el foc petit. Dit això, la nata. Ben remenat. Quan estigui tot remenat,
comenci a bullir una miqueta i tirem tot el formatge. I ara el formatge es fondrà. I després, quan estigui feta, reservarem i aquí fregirem una mica els macarrons, que ara ho filmaré. I ara aquí aniria bé el punt de sal, pebre i una mica de nou moscada. Res, un pèl, al gust. Ara ja he tret tota la salsa, el que he fet és foc fort i veieu que comença a agafar el formatge. Us agafeu els macarrons, els tontos, cantis d'oli, i els altres, res, 3 minuts, fregir-los una mica per augmentar el sabor del formatge. Això són invents meus, però funcionen. No és res. Sempre amb la llengua, amb aquest aspecte, amb la llengua de gat, perquè no es faci molt bé el macarró. Els macarrons, si els tomes, fan molt bé. Fem un folladet aquí, portem ja 3 minuts, agafem, tirem la cansalada, els fredolits i ho tornem a remenar. El soroll aquest és la gràcia. I ara podeu baixar el foc ja, Ja he remenat una miqueta i ara sí que la crema, aquesta especial que hem fet. Quina olor, si sentíssiu. Mare meva, quin disbarat. Ja és l'hora d'anar a dinar. Això és l'aspecte que té. Això ho podeu fer, a mi m'agrada més amb tallarines. Per als nens els macarrons ja ho hem fet amb macarrons, però a mi amb tallarines m'agrada més. Vinga, bon profit. Anem a emplatar. Molt bé. Aquesta és la pinta. És un emplatat normal i corrent, senzill, clàssic i bon profit.